A pocs dies de l'inici de la temporada d'estiu, la policia local de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant prepara una campanya contra la venda irregular de productes al Top Manta. La principal característica d'aquesta campanya és que s'ha centrat en el comprador potencial mantenint la vigilància cap als venedors. Per informar la població sobre els avantatges que suposa comprar el comerç local i de proximitat en lloc d'adquirir productes als manters, la policia local ha editat uns fullets informatius en català, castellà, anglès i francès. La informació es distribuirà principalment a la recepció dels allotjaments turístics en el moment en què el visitant formalitzi l'entrada i també s'instal·laran panells explicatius. A més, els policies locals acompanyats d'un informador turístic en reforçaran la distribució al mercadet dels diumenges de l'Hospitalet de l'Infant. Els ciutadans que, tot i així, hagin realitzat una compra al Top Manta corren el risc afegit que se'ls pugui decomisar el producte comprat i segons el que estableix l'Ordenança Municipal de Convivència Ciutadana i l'ús dels espais públics s'enfronten a una sanció administrativa mandellós i l'hospitalet de l'infant treballen aquesta campanya conjuntament amb Cambrils i Montroig del Camp en una operativa policial conjunta també amb els mossos d'esquadra